Entrem a l'auditori amb la mirada a la pantalla de l'ordinador. La d'enguany ha estat la jornada que més presència ha tingut a les xarxes socials. El seu hashtag, és a dir, la paraula clau que identifica la jornada a Twitter, va assolir des de primera hora del matí el segon lloc en el Trending Topics de Catalunya. Una bona part de les persones que eren a la sala van comentar les exposicions en directe, tant per informar a qui no va poder assistir-hi com per generar conversa i debats entre els assistents connectats a internet. Les càmeres orientades cap a l'escenari, però l'atenció projectada des de qualsevol possible perspectiva. El seguiment de la jornada de dinamització de la internet social es feia amb els mòbils de darrera generació, però també amb les intervencions creuades entre els ponents i el públic. Un cop més, la jornada ha estat un punt de trobada per als dinamitzadors i dinamitzadores de la xarxa, un espai per a l'intercanvi d'experiències i bones pràctiques. El web internetsocial.cat recull bona part d'aquest material multimèdia sobre la jornada, com ara un àlbum fotogràfic amb més de 300 imatges. A la xarxa també trobem un recull de notes de premsa i fotografies a disposició dels internautes, però a més, i des de tot just acabar-ne la sessió, tot el material que es va projectar a la sala, PowerPoints, gràfics, experiències comentades i d'altres que dies després s'han anat afegint. Tot posat a disposició del gran públic des del web internetsocial.cat. Una jornada que, per cert, encara a hores d'ara segueix generant continguts com aquest vídeo que també queda enllaçat a través d'internet.